El Col·legi d'Agents Comercials és una corporació de dret públic amb més de 95 anys d'història. S'ha consolidat com a entitat de referència de la professió comercial de Catalunya i comptem amb milers de col·legiats i col·legiades en actiu. La nostra funció és protegir i representar els interessos del nostre col·lectiu. Atenem centenars d'empreses que busquen agents comercials per representar els seus productes o els seus serveis sota el paraigües d'una entitat oficial. Oferim varietat de serveis professionals i donem avantatges, tal com espais i assessoraments gratuïts, descomptes en serveis, accessos a fires, networkings i ofertes de feina. Des del col·legi és important la formació contínua i el nostre curs oficial d'agents comercials. Cada cop és més important aquesta figura d'assessor comercial amb coneixements tecnològics, lideratge d'equips i capacitat d'internacionalitzar empreses.